El primer festival Ingràvid de Figueres ha viscut el moment més espectacular amb un audiovisual d'arquitectura efímera projectat sobre la façana del teatre al jardí. Aquest treball de l'Associació Cultural Telenoica ha deixat bocabadats els assistents que han pogut viure un altre dels moments imborrables de l'any de la capital de la cultura catalana. La façana del Teatre Figuerenc ha patit transformacions inesperades en un espectacle de 20 minuts de durada, amb tempestes, deformacions, relleus, ombres i destruccions. Aquí en teniu un petit resum.